Aquí tenim l'espai dedicat al García Márquez. García Márquez, vaig tenir la sort de poder il·lustrar 6 contes seus i de fer les cobertes dels seus llibres per una editorial de Colòmbia, Norma Editors. I va ser una experiència, naturalment, conèixer aquest senyor molt important per mi, perquè es va enamorar dels meus dibuixos i em va permetre poder seguir il·lustrant la seva obra. Va dedicar-me al conte, La luz es como el agua, que és allà amb el que jo havia treballat, primer dient escrito para que Carmen lo hiciera ver. Això és de la manera potser més sintètica que es pot explicar el que és il·lustrar. Il·lustrar és fer veure. Fer veure, en aquest cas d'aquests llibres del García Márquez, jo intentava fer veure el que no diu ell, el que no està escrit en paraules, perquè és un home de molta paraula.